Tenia un alumne quan era professor aquí a la Universitat Autònoma, d'aquests que no venen a classe, que nosaltres els dèiem a les hores pericaudistes. Però bueno, treballava en una d'aquestes revistes tipus Ojo Blanco o El Temps o així. I vaig dir, bueno, quan toqui, doncs me'n portes els articles i jo ja t'aprovo, no cal que vinguis, ja que guanyes la vida, gran miracle. Doncs després resulta que es va afiliar a Esquerra Republicana, va fer un bon càrrec i anava per la Rambla, molt xulet, la veritat, i em va resultar incòmoda doncs la seva presència, sobretot una vegada que ens vam trobar pixant amb un premi d'aquests de l'editorial Planeta i a sobre em va vacilar. Vaig pensar, mira, que idiota ets d'haver-lo aprovat sense que fotés ni pal. I us faré un parell de poemes ja per acabar, per veure què us semblen. Ara aquests republicans van amb uns tios que van canviant de nom i que ara tenen un tan original com Democràcia i Llibertat, que és que fa riure. I els republicans ja callats darrere. I diu, el primer poema es diu, com que és una ideologia d'aquestes encara regeneracionista i que confia en els humans, fins i tot en els catalans, i em fa bandera, vaig pensar, aquest tio realment el que li interessa és l'exoterisme. I vaig fotre lliçó d'exoterisme, que és el que li hauria explicat ara, si tornés a fer alumne meu. I diu així, el bondage, sabeu el que és, no? El bondage? Hi havia molts progres, vaig preguntar, què tal teniu? M'hauria d'explicar el que és el bondage. No? No cal? No. Diu, és un poema descriptiu, Amb l'americana patèticament ampla de buròcrata del govern autònom, com un mamarratxo fill de puta amb pinta de meningític, acceptes obedient la disciplina del partit que mai vas acatar del teu pare, el primer subvencionador de la teva colossal manca de talent. Ara, ets la mòmia, rictus facial en comptes de somriure. De suetoni no n'hauries esgarrapat ni una ratlla, però aquí ets el rei de la conselleria, un patriota sens dubte, despatx amb senyera, secretària, xòfer, i cavalques per les pastures socialdemòcrates, per la civilitzada urbs d'on heu extirpat les putes però no la misèria descontrolada amb la vostra higienista capacitat de castrar. Qui havia de dir que per aquesta rambla, pel turistòdrom, circularien tantes rates amb improvisades corbates, tants gepaculs de passat maoista, leninistes, però lenitius. Toques moltes tecles, tot i que tindràs batats els consells d'administració. Fins i tot entre les masocràtiques meretrius hi ha classes.